Em sento molt afortunada de la coincidència, del destí, de la sort que vaig tenir fa 4 anys, on la tecnologia, el wifi o els astres van provocar el maig de la meva vida. Eva, jo només espero seguir sent igual o més feliç al teu costat com hem fet fins ara. Amb el teu somriure, amb la teva positivitat i amb el teu carinyo i amor. T'estimo molt. Us declaro unides en matrimoni. Noies, esteu legalment casades.